Avui a Formentera un total de 1.310 alumnes s'han reincorporat a les aules dels 5 centres educatius que hi ha a l'illa. Ha estat una jornada carregada de noves mesures en les que en ocasions entre els més petits ha estat difícil mantenir les distàncies de seguretat. També la preocupació dels pares hi ha estat present. Diuen que és necessari aquest inici de curs, però que el viuen amb intranquil·litat. Pel que fa a l'institut, només han tornat avui els alumnes de segon de batxillerat, els de secundària i de primer de batxillerat ho faran en els propers dies. Abans de les 9 del matí, l'escola del Pilar de la Mola ja ho tenia tot enllestit per rebre els alumnes. Han anat arribant des de les 9 fins les 9 i quart, tal i com estava previst. Primer han de passar per l'estora, s'han de fer netes les sabates, després se posen el gel hidroalcohòlic i ja van a les aules. A cada aula hi ha un lloc assignat. Els menuts saben que la tornada a les aules enguany és diferent. Totes les classes no poden estar juntes. Si tots intentem tenir la mascarilla i posar-nos gel cada vegada que toquem alguna cosa dels altres, pues, que intentarem no tenir més. Tot i això, hi ha hagut moments en els quals s'ha fet difícil mantenir les distàncies. La tornada a les aules ha generat intranquil·litat entre els pares. La mateixa por que has tingut des de que ens van tancar. Ja veurem, creu els dits i a poc a veure què passa. Alguns alumnes, de fet, no han pogut començar avui. Tenim dos fills, n'havíem de portar dos i un s'ha quedat a casa amb tos. Els alumnes de segon de batxillerat també s'han reincorporat avui a les classes. Els de secundària ho faran de manera progressiva en els pròxims dies i ho faran amb el sistema presencial i en línia. Haurem d'anar doncs, treballant doncs, això simultàniament Moodle, presencialitat, perquè tots els alumnes doncs, estiguin seguint la matèria, enganxats des de centre o des de casa. A Sant Ferran el curs escolar ha començat on sempre, mentre que les obres de la nova escola continuen en marxa i es preveu que podran estar enllestides al febrer.